Què tal? Bon divendres i benvinguts un dia més a la finestra de la Garrotxa. De fet, aquest cap de setmana de confinament municipal pot ser que des de les vostres finestres, de les vostres cases, hi veieu neu, almenys això és el que diuen alguns pronòstics respecte a aquesta onada de fred que ens afecta ja durant tots aquests dies de Nadal. En volem parlar amb l'observador meteorològic Jordi Zapata, que ens acompanya una vegada més a la finestra. Hola Jordi, benvingut. Hola. I bon any. Bé, esperant que ens arribi la neu. De fet, tenim els meteoròlegs molt pendents dels pronòstics i dels mapes ja des de fa força dies, no? Parlem de ben bé Sant Esteve i sobretot els Reis, també molt pendents, i al final potser aquesta fred que no ha acabat d'arribar, no? Hem tingut fred, perquè podem parlar d'una onada de fred, no una cosa molt severa, però sí bastant important, i que per trobar tants dies de fred continuat hem d'anar força enrere. Jo diria que hem d'anar al 2005 per trobar, no per valors extrems, perquè també ens hem mantingut amb uns valors de 7 o 8 sota 0, que és molt, però més que res que són forces dies, val? I això és el que dona a entendre que quan parlem d'una onada de fred és perquè s'extén amb forces dies. En el temps. Seca, en principi bastant seca, perquè sempre que ens venen situacions una mica de sectors del nord, de pressions que estan al Cantàbric o aquesta zona atlàntica, quan arriben aquí han perdut, diguéssim, la humitat, i tota aquesta humitat queda en forma de nevades al País Basc, a Navarra, vull dir, la zona a vegades a la Vall d'Aran, i nosaltres aquí ens quedem una mica al marge. Les nevades perquè arribin a la zona, diguéssim, nevades una mica importants, han de venir del sud, amb aportació d'aire humit i una mica temperat del sud, que tropi aire més fred, i llavors és quan ara, en aquest moment, podríem parlar de les possibilitats que es produeix això. Estem parlant de que ens trobem ara en un episodi, almenys a nivell de temperatures i potser de nevades, poc habitual. Per què és així? Sí, de fet, des de la tardor, que estem amb unes inèrcies d'entrades d'aire més fred, a la tardor vam tenir nevades a la muntanya, van força importants, de 15 a 20 centímetres, hem tingut coixins de neu bastant bons per la pràctica de l'esquí. Aquest any, malauradament, no s'ha pogut gaudir molt poca gent. Vull dir, pel tema, doncs, hem tingut, a diferència d'altres hiverns o d'altres tardors hiverns, més entrades d'aire fred. Això, que ja estava, diguéssim, pronosticat pels experts, es basen en uns esquemes del camp de pressió que hi ha entre l'Atlàntic Nord, que seria la zona d'Islàndia, i la zona nostra d'aquí, de la zona subtropical. Les diferències de pressió que hi ha, no sé si tenim algun esquema. Les podem veure a la pantalla, sí. Exacte. Això és una mica complicat, però seria una mica com, suposo que hem sentit a parlar del Niño i la Niña, aquestes oscil·lacions de pressió fa que hi hagin, doncs, calors molt fortes, que s'escalfi molt el mar, que hi hagin problemes a la pesca. Aquí, en el cas aquest, també ens tenim aquestes situacions de diferència de pressió. Quan és negativa, tot baixa cap aquí. O sigui, el responsable d'aquest moviment és el que en diguem el jet stream, la corrent en jet, aquests aires que van sobre 300-400 km per hora, que circulen a 10.000 o 12.000 metres. Si això fluixa, permet que les masses d'aire més fredes i les depressions caiguin cap a baix. En aquest cas, parlaríem, si pot canviar la imatge. Sí, i això és el que està passant en aquests últims mesos. Estem en una situació de l'índex nau negatiu, vol dir que permet que tot això s'enfonsi, tot aquest volum d'aire fred, d'inestabilitat, s'enfonsi i vagi a visitar les zones aquestes més nostres. Per tant, estem en aquestes circumstàncies. Aquest índex té molta importància a l'hivern, perquè és el que ens determina si pot haver-hi neu i fred o no. Per tant, estaríem en un índex negatiu, que per nosaltres ens va bé pel tema de la pluja, de la neu i del fred. De fet, per Reis ja es parlava d'unes temperatures extremes i de nevades a qualsevol punt. Al final, almenys aquí a casa nostra, es van quedar a les zones més de muntanya. Sí, va quedar restringit i de forma també molt discreta. A la zona de Camprodon i Rocabruna, a casa, per exemple, allà a Bianya van caure unes volves al vespre, després aquí dalt al Collsacabra, a Vidrà, va fer alguna nevada també.
a l'Alta Garrotxa, però poca cosa. Eh? I esperàvem canvi, una mica més. Per aquest cap de setmana es parla potser de cotes de neu força més baixes, fins sí, i tot 200 cotes, metres. La cota de neu serà una mica complicada, perquè a l'entrar una situació humida del sud, de migjorn, que a vegades porta un augment de la temperatura. Llavors, és possible que al començament puguem tenir neu a cotes una mica baixes, però també és molt fàcil de que aquesta cota pugi. Llavors, la neu es situï més cap a 600, cap a 700 metres, vull dir que podem veure la comarca enfarinada i el vent ben nevada probablement, però potser a les zones baixes no tant. Però clar, això costa d'afinar. Eh? Vull dir que els models de predicció ens donen, de moment, que pot nevar aquestes zones baixes de la Garrotxa. L'altra cosa és que es compleixin. Per tant, no esperem nevades, diguéssim, als nuclis urbans? O és poder, probable... hem d'estar preparats? Sí, o sigui, no seria descartable. Vull dir que inicialment, doncs, durant la vesprada de divendres a dissabte, dissabte al matí, que seria una mica quan hi hauria encara molt aire fred, clar, tenim molt d'aire fred, per tant, és molt probable que això ens faciliti que es pugui formar precipitació en forma de neu. Però, clar, l'empenta d'aquest aire més calentor i més humit, si tindrà força per desplaçar aquest aire fred, i llavors, a mesura que passi l'estona, doncs anirà... Clar, això és el que no podem afinar horàriament quan pot passar això. El que sí que està clar és que aquestes temperatures fredes que hem tingut els últims dies s'allargaran encara uns dies més, almenys aquest cap de setmana. Bé, jo penso que, de moment, si ens entra aquesta alenada d'aire més temperat i humit, potser no aquests tant. Extrems de temperatures, això que hem estat quasi bé cada dia de 6, 7, 8 sota zero, que és fred, val? Penso que això s'ha d'afluixar. Aquesta seria una mica... Però com que hem dit que tenim aquesta situació de l'índex negatiu del NAO, això probablement tindrem moviment durant aquest... Almenys aquests mesos d'hivern, de gener i febrer, penso que hi haurà bastant moviment. De fet, fa uns dies, Jordi, es va registrar al Pallars Sobirà la temperatura més baixa que s'ha registrat fins ara a l'Estat, a Catalunya, 34 sota zero. Què ens indica això més enllà de l'anècdota de la xifra? Bueno, la xifra és important. Pensa que quan nosaltres parlem d'extrems, d'efemèrides d'extrems negatius, sempre tenim de referència a l'any 56 a Stangento, que hi havia una estació de la FECSA que va enregistrar, penso, crec que eren 32 o 32 i mig sota zero, amb la onada terrorífica de fred de l'any 1956, que va ser terrible. Allò va ser una cosa destructiva, oliveres, vinyes, bueno. I en aquest cas, esclar, no conec ben bé l'estació, quin tipus d'estació és, suposo que és una estació automàtica, que poden tenir molts problemes les estacions automàtiques si no es controlen, però, aviam, tal com està situada, amb una clotarada molt fonda, molts de dies d'aire fred que es va dipositant, perquè l'aire fred, com que és més dens, s'acumula, pesa, i es va... El mes de desembre el sol no té pràcticament incidència. Pot ser, nosaltres, per exemple, aquí tenim punts molt freds, com són els clots, per exemple, Olot és una cubeta, la Cot, el Pla de la Cot, el fons d'aquell també, i allà s'hi diposita molt aire fred, que fa que les temperatures allà siguin molt baixes. Clar, per tant, no és estrany que hi hagi punts de la comarca on sempre hi hagi temperatures més extremes, tant per calor com per fred. Sí, sí, la Cubeta d'Oix, a Mieres, tots aquests punts normalment tenen extrem de calor i extrem de fred. Ara, en el cas de la Cot, com que està bastant aixecat, allà la calor no és tan eficaç, en canvi a l'hivern sí que fa molt una temperatura molt baixa. Per tant, vull dir, tenim a petita escala situacions d'aquestes. A l'any 85, l'onada de fred que vam tenir, la més forta que tenim així actualment, a la Vall d'en Bas es va arribar a 20 sota zero. I eren uns valors que tothom deia, com pot ser, doncs, si l'altre estan a 13, 12, 15? Doncs clar, el mateix, I allò va ser mesurat amb un termòmetre de mercuri homologat. Per tant, no era una cosa fantàstica.
Vull dir, pot passar. En tot cas, aquest dissabte i diumenge no hem d'esperar temperatures de 20 graus sota zero, ni molt menys. No. Hem d'estar tot i així, Jordi, preparats per si continua aquest episodi de fred, si hi ha nevades, els consells, quins diries que han de ser? Bé, tot i que el passarem a casa, clar, aquest cap de setmana. Clar, amb aquesta situació de confinament, gaire més afegir que la gent no faci res. No, l'únic és... sobretot aquest temps, no sé, suposo que s'ha tingut cura de la gent que està pels carrers, que és el segment de població més compromesa i més delicada. I sobretot aquells que hagin de sortir forçosament, no? Ja sigui, sí, doncs, però, treballar... Clar, la gent que treballa en llocs així també exposats tèrmicament, tant amb la calor com el fred, s'hauria d'adaptar una mica les feines amb les temperatures. Vull dir, per exemple, clar, treballar en una zona ombrejada, glaçada, tot això ja fent una feina que hi ha poca mobilitat, tot això per l'organisme no és gaire favorable. Això pot produir una mica de les mans que no van bé, no sé què, un accident de treball. Vull dir que sempre hem de mirar d'intentar, si es pot, escollir una mica l'activitat laboral en funció una mica també del temps, que això no es mira. Vull dir, a l'estiu, amb aquella calor que fan a vegades tan fortes, amb una paret allà, un palet allà picant allà a les 3 de la tarda, això s'hauria de controlar. Hauries de mirar que aquesta persona, en lloc d'estar allà matxacant-se, que pogués estar en punts una mica més protegits. Però, bueno, això són coses que les veiem des de fora. El que està amb les empreses i tot això, pues, suposo que això no ho veuen. Molt bé, Jordi, doncs aquest cap de setmana, per aquesta alerta per neu, estarem ben pendents dels termòmetres i de les finestres, a veure si realment s'acaba produint aquesta nevada que s'espera. Es deu passar les boles de neu. Esperem. Tant de bo que sigui, en tot cas, per una imatge bucòlica, sí, i no pas per aquests problemes que pugui produir. No sembla una situació gaire d'allò. Ara, esclar, en algun punt concret que hi hagi una mica més de quantitat i en altres que pel costat n'hi hagi poca, això amb el temps sempre passa així. Doncs gràcies, Jordi, per aclarir-nos una mica per què passen aquests fenòmens, i ja saps que sempre tens la finestra oberta per explicar-nos aquest tipus de qüestions. Molt bé. Que vagi molt bé. Doncs gràcies.